Les Picardies de Molière és l'última obra que s'ha representat al Teatre del Centre Cultural Carmen Alborch dins del concurs Vila de Mislata. La comèdia, diria Márquez, es centra l'any 1973, quan a París es celebrava el tercer centenari de la mort de Molière. Com per art de màgia, una calorosa nit d'estiu, 6 personatges de les obres del gran autor francès creuaran els seus camins en una història d'amor, desamor i gelosia. Així naix esta destarifada comèdia d'Embolic, en la qual es mesclen les trames de les dones sàvies i misàntrop, dos de les grans obres de Molière, com ha explicat l'actor José Enrique Pérez. Una comèdia d'enredro en la que la gent s'ho va passar de categoria perquè és una obra molt xula, molt bonica, i que tindrà l'oportunitat de veure de Molière textos de dos de les seues obres en aquesta comèdia que la veritat és que està agradant molt en tots els certàmens que estem anant. Les Picardies de Molière és una obra pandèmica, totalment, perquè l'estrenarem en octubre de 2019. Aleshores la poguérem fer un parell de vegades o 3 només, vingué la pandèmia, però el que sí puc dir és que a partir de la pandèmia funciona prou bé. El que passa és que la teníem en castellà només i enguany ja s'han posat en valencià. La trajectòria del grup de teatre valencià Pànic Escènic es sustenta en la suma de la trajectòria i les experiències personals i professionals dels seus components. La companyia porta avui dia 3 muntatges alhora, com conta un dels seus actors. Plans de la companyia, de moment ne tenim 3 muntatges, que som els que estem manejant. Possiblement l'any que ve traguem o fem un altre, no ho tenim clar encara, quin tipus de muntatge ni quin muntatge va ser, però sí, possiblement l'any que ve ja se ficarem en un altre. A més, esta és la 7ª vegada que porten una representació al Vila de Mislata i es troben molt agraïts per això. Pànic Escènic duem ja, esta és la 7ª vegada que venim al Vila de Mislata. Hem dut de tot tipus d'obra, des de comèdies, tragèdies, tragicomèdies, hem dut de tot i en aquest moment duguem l'últim muntatge que hem tret, que hem fet, que és Les Picardies de Molière. I la veritat és que estem supercontents de que ens hagin triat i hi ha moltes expectatives de veure si podem fer alguna cosa. Pànic Escènic ha tingut el privilegi de tancar el Vila de Mislata, que ja s'ha tornat un referent en concursos de teatre de la Comunitat Valenciana. Ara només falta saber quina de les 10 representacions endurà el guardó de millor obra de teatre en valencià. Coneixerem el guanyador el pròxim 16 de desembre.